Pròxima estació, Universitat Autònoma. 5 minuts. Ah, vale. A nit vaig rebre este llibre i me'l vaig començar ja a nit, de fet, i res, havia pensat fer un vlog. El llibre me l'ha enviat el Festival Mot. Breu informació sobre qui m'ha enviat el llibre. El Festival Mot és un festival de literatura que se celebra per aquestes dates en Girona i en Olot. Enguany la temàtica és literatura i ruralitat. I l'autora del llibre que estic llegint jo, Núria Bendicho, participarà en una taula redona el dia 9 de març que es diu Convocant l'esperit de Víctor Català. Duc el primer capítol, que es diu Nen. De moment és com una família així en rollito rural. Me recorda un poc a Canto jo i la muntanya balla, de moment. Estan el pare i la mare i després n'hi ha com molts fills. M'he fet un poc el lío. I bueno, la cosa és que en el primer capítol pues, s'escolta com un tret o no sé què. Un dels germans apareix mort, que és Joan. I entonces pues es l'enterro i tal. Tot així un poc com triste, però alhora és com, bueno, és lo que hay. Bueno, de moment, això. Ja ho anem. Yo tengo que hacer un podcast, tío. Me voy a poner el modelito. Estoy aquí con Guillermo López, con Andrés Boix, a través de las ondas, porque el sistema de correos... Vale, entonces me tienen que llamar a Guillermo. El radio precio estable durante. És que s'escolta molt, no? Bueno, vaig per la pàgina 61 de Terres Mortes. Ara ja li he pillat la dinàmica i m'està agradant bastant. Sobretot el que destacaria molt seria l'estructura narrativa. M'agrada molt com està feta. Cada capítol és com la veu d'un personatge i això està molt xulo perquè és com que d'un succés que és la mort del Joan este, que és el fill de la família, un fill de la família, vas veient com ho viu cadascú, quina és la perspectiva. Mola perquè com que no segueix un ordre cronològic supermarcat. Una altra cosa que m'està agradant també molt són els diàlegs, com els introdueixen el monòleg intern de cada personatge en cada capítol. Com comença en el germà més menut, estava un poc desubicada, en plan, no entiendo. En la resta de personatges ho vas entenent més i com que està sobrevolant molt el misteri de no se sap encara qui ha matat a Joan. Es llevable, lo estaba pensando en la... Està sent un vlog molt estrany, vale? Perquè tampoc sé si posar els dies en el vlog perquè no vull compressionar-me i que pense, uah, esta xavala s'ha llegit un llibre de 170 pàgines en una setmana, lo qual és molt, és poc, no lo sé. Bueno, per això, com no volia pressionar-me ni res, doncs no estic dient res. Avui és dissabte, si vos interessa. Això, duc com 100 pàgines. Avui me'n vaig de discoteca, per cert. Me'n vaig a un lloc en Barcelona que es diu Arena. Una compi de pis va a maquillar-me. Li ha donat últimament per imitar els maquillatges d'Eufòria. Així que ja veremos si no me sent disfressada, perquè sempre me passa quan me maquille. Tinc el monyo super estrany perquè m'he gitat a llegir amb el monyo banyat perquè soy tonta. O sea, acabo de llegir el capítol 9, ¿vale? I són dones que quasi tots els dies duen la cara desfigurada de la violència física que reben. En el poble n'hi ha un prostíbul i el du Dolor. Té un fill que es diu Esteve. La Dolors esta, quan tu la veus com a prostituta en la veu d'altres personatges o en la història i tal, dius, jo, és una tia que molt forta, en un caràcter molt fort, molt extrovertit, molt que la gent sembla respectar-la, que fa el que li dona la gana i tal, però quan ho veus des del seu fill, com diu també que, en plan, que rebia pallisses dels homes que eren els seus suposats clients com a prostituta, o que diu que la primera pallissa li la va donar un home que no tenia diners per a pagar-li però que volia sexe igual. O sea,
que al final no deixa de ser una violació, és que és molt heavy. Sí, és que te deixa molt mal cos, en sèrio, o sea, la última part del capítol este d'Esteve és que és molt heavy, o sea, perquè, per exemple, diu, et creus que les altres viuen vides millors? Però jo només l'havia conegut amb el nas trencat, oi? I no et fa mal, mare? Per què deixes que et peguin? Però deia que preferia aquesta vida que haver de dependre d'un sol home, com feien les altres. Però a mi em semblava que ella depenia de tothom qui vingués amb calés a la butxaca. I m'està paregant com un llibre molt, molt dur. Cierra. Abre. Qué guay. Qué chulo. Enamorada de ti, duele saber que no eres para mí. Me preguntan por ahí, no lo vine a resumir. Ya nadie mira si no estás aquí, caminando por ahí. Ya no puedo presumir de tus manos acercándose a mí. Ese día me dormí a las 12. Vale, dilluns estic ja en l'Autònoma perquè, o sea, avui tinc classe de 6 a 9, però he vingut per a estar en la biblio i tal, i fer un poc de TFM i tal. Bueno, en el tren volia acabar-me el llibre, Terres Mortes, i... Vale, és que m'he llegit com el penúltim capítol, que és el de Joan es diu, m'he quedat com, en plan, what the fuck, en ese capítol, o sea, estaba flipante, estaba en el tren, en plan, no entiendo nada, o sea, esto es muy fuerte. La cosa és que m'he quedat impactadíssima, vale? I he començat l'últim capítol en plan de necessito acabar-me este llibre, què està passant? I l'últim capítol, que es diu Enriqueta, m'he quedat com un poc desubicada perquè ha començat, o sea, estava Joan contant, pues, su movida i de repente Enriqueta, que encara no sé qui és, ha començat a contar una altra cosa totalment diferent, de que se li mor la mare i l'envien com a un orfanat, y yo en plan, no entiendo quién eres, no entiendo por qué esto es el último capítulo, no entiendo. Total, que he arribat a l'Autònoma, me queden 4 pàgines del llibre, o sigui que ara en la biblioteca me l'acabaré antes de posar-me a fer res, però el penúltim capítol, what the fuck, o sea, i això, així que suposo que esta nit quan arribi a casa pues ja vos contaré què tal, perquè ara ja estaré tot el dia en la biblia. Adeu. O rollo no mayor. Acabé d'arribar a casa, ha sigut un dia superintens, però abans de sopar volia, pues, què ha passat al final, perquè aquest matí estava molt en xoc. Al final he de dir que l'últim capítol, les 4 pàgines que me quedaven eren bastant rellevants. La xica que vos he contat al final no era un orfanat, cuidaven a gent que no podia valdre's per si mateixa. I esta xica, que no té res a veure en la història, per això jo estava perdidíssima, la gasta l'autora per a com finalitzar la història d'eixa família. Al final, l'autora jo me pensava que estava fent la de Juego de Tronos, en plan, el penúltim capítol, pegar-te-la super heavy i després tal, però no, perquè l'últim capítol també ha sigut molt heavy. Aleshores, he de dir que és un final bastant fort i m'agrada com construeix tota la novel·la per arribar a aquest moment. O sigui, la manera en la que te dona la informació de la història per a que tu te sorprengues i tu entengues les coses en el moment precís. I això és superdifícil, per una banda, i està molt ben fet. Aleshores, mis dieces, la veritat és que m'ha agradat. Crec que necessitaria uns dies per a processar-la, perquè ja t'he dit, o sigui, és una història que està molt ben feta, però al final és molt crua. Jo crec que crua seria la paraula. Bueno, crec que un dels eixos que hi ha en la novel·la, o almenys el que a mi més m'ha tocat i m'ha agradat molt, és com es parla de la violència cap a les dones en un sistema patriarcal, en una societat patriarcal, atravessada per la violència. No sé si l'autora volia fer-la, però almenys és com ho vaig llegir jo. Seria, per una banda, Dolors, que és la dona del poble que regenta el prostíbul i a banda ella també és prostituta, i després, com en contraposició, la mare d'Anna Plana de Vall, que és la mare de la família, pues seria com la seva mare, no? Perquè al final la mare de la família nucli, diguem, d'este llibre, ve de... O sigui, és filla
d'una relació de violència masclista en el que el pare exerceix violència, és a dir, pallisses a la mare. M'agrada molt com aquesta comparativa entre la mare d'Anna Plana de Vall i Dolors, perquè la reflexió que es fa és dos dones que han triat maneres de vida diferents, una, seguir com el camí establert per eixa societat cap a la dona, de casar-se, de fer les feines de casa, de controlar al marit que fa sa feina en el camp, que tal, que no sé què, i acaba rebent una violència que en eixa societat està superassumida, i després Dolors és una dona que té un camí vital diferent perquè no entra a la institució del matrimoni i per tant ella es pensa que és lliure per no haver entrat a aquesta institució del matrimoni, però això no vol dir que no patisca violència per part de l'home, no? O que la societat no deixa de llegir-la com a una persona que és dona i aleshores és subordinada de l'home. O sigui, ambdues acaben a la cara desfigurada de pallisses per part d'homes, o sigui, és la mateixa violència però de maneres diferents. I no sé, a mi això m'ha agradat, m'ha fet pensar molt, sobretot amb el debat que n'hi ha ara sobre l'abolicionisme de la prostitució i tal. Espero que us hagi agradat este vídeo. Si vos ha interessat el que he comentat, doneu-li una oportunitat al llibre i ja sabeu que, o sigui, si vos pilla prou, pues l'autora estarà parlant pròximament en el Festival Mort. He dit el Festival Mort o Mot? Mot. Ya no persigo sueños rotos. Lo clásico ha sido